Bueno, jo, llibre, doncs, bona tarda. Jo la paraula de gentrificació fa 15 dies que no sabia res. Soc un inconscient. Per tant, jo estava molt més còmode quan estava sentat amb vosaltres que ara aquí dalt. Però bueno, parlaré des de la inconsciència. Com que no ho sé res, doncs, jo compartiria amb el José Mansilla, que ha dit que això va començar amb 300 anys. Jo diria que estic d'acord, des del punt de vista històric, però no ens en direm tan enrere. I com que no ho sé res, jo donaré la paraula a la president que escriu. I ara us llegiré un trosset, perdoneu-me, però diu, jo dic en castellà perquè és com està escrit. La ciutat és un proceso social i com tal és resultado del modo de producció dominante. La lògica d'este modo de producció és la que dicta la organització i les transformacions urbanes. En una situació històrica dominada per un modo de producció capitalista, la ciutat refleja les conseqüències de les pressions directes del capital per augmentar l'apropiació de plusvalies a través de les rentes parasitàries del sòl i de les pressions directes pot aconseguir el domini social de l'espai. Us sona això? Això va estar escrit l'any 72. El 72 estava en plena dictadura del Franco. Ella diu que va néixer la paraula del primer estudi l'any 67. Estem parlant de 5 anys després. Això es va escriure sobre el Poblenou. Algú va parlar de qui és molt infable de la Ribera. El Pla de Ribera és quan nosaltres miràvem cap al Brasil. Volíem fer la Copacabana, que se'n deia. Volíem fer una platja com a Brasil. Que és el que després serà, us ja ho heu comentat molts, Villa Olímpica, Front Marítim, Diagonal Mar i fins al Forn. Això serà aquesta zona. Algú preguntava com es pot aturar això. Abans ho deies, no? Preguntaves. Doncs abans, que torno a repetir per la dictadura de Franco, va haver una sèrie d'associacions, va haver una sèrie de col·legis professionals, particulars, que van fer un metaprojecte. I és el que veurem, i és el que veurem ara. Com es fa? Doncs com van fer coses? Es va aturar l'any 72, s'ha tornat a fer després, no es va guanyar del tot. Com se'n deia d'això? Es deia remodelació capitalista o desenvolupament urbà en el sector de la Ribera Oriental. La Ribera Oriental és el poble nou, sempre es volen canviar el nom, a la 22 a Roma, i ara és aquesta mania de voler canviar el nom. Jo seré ràpid i breu, perquè també esteu una mica cansat i vull avançar. Si a l'hora estàs ajuda, jo més ho és important perquè no anirem 300 anys enrere, però sí m'agradaria que coneixéssim el territori que estem parlant. Hi ha el primer pla que és anterior a l'Eixample Cerdà. És just com era el pla de Barcelona abans que es desenvolupi l'Eixample Cerdà. Hi ha la ciutat que encara emmurallada a la Ciutadella i els pobles al voltant. El que està a la dreta és el Poblenou i el cementiri com a referència. A final del segle ja ha crescut, la ciutat ha saltat, va cessar la siguiente. No us vull entendre gaire, És el que crec que són molt pesats, per aquest general. Aquesta, sí. La ciutat segueix creixent i m'agrada més que si fixéssiu el clot que és de la dreta, no? Diu 1830 i no llegiu, però diu 1900. És el creixement de la ciutat. Veieu el casc antic clarament, que és el número 1, un enxample que es va desenvolupar, que és el 3, i una perifèria que m'agrada que si fixéssiu, que és el 2, 2, 4, 2, que són aquests municipis que venien al Pla de Barcelona i que formaven una corona. I entremig queda un espai que m'agradaria que també els fixéssim, que és el 5, com 8. L'enxample és molt ambiciós i no dona per tant en aquests moments. I es produeix una perifèria i un centre. I entremig uns jocs buits. Passa l'altre. Seguim. Estem ja en 1960. L'enxample ja ha saltat. Creixen, apareixen aquestes peces que són els primers polígons de vivenda, que volíeu cap a la dreta, cap al riu Besòs, ho identifiqueu, no? El riu Besòs, la Gran Via, ho veieu. Falta que aixequi o no cal? No ho veieu. I queda un nou, queda un nou per aquí, per l'ut encara, que aquí hi ha zona industrial, no sé què, no sé quantos, us va sonant aquesta zona, no? Passa, Orestes. Coño, que aquí ràpid, Orestes. Està fallant. Home, ara no m'he anat per atràs. Ai, sí, no és fàcil. Ja veiem aquí vista. Bueno, aquest m'ha dit que veiessin, diu, estructura actual a l'any 62, no passeu que saps això. De la zona segur processos d'ordenació. Això és del carrer Pere IV cap a baix. M'agradaria que ho veiessin. Aquí surt fins i tot la basoleta, que n'hem parlat molt avui. Hi ha tota la zona que era on hi havia els docs, l'avinguda Icària, el cementiri no es veu. El casc antic és això més fosc, que és com una T invertida, que és el centre. Hi ha el que després hi hauria aquí, que és la fàbrica del gas, el que seria Can Girona la Cosa, que després serà Front Marítim Diagonal, els polígons de la mina, que dones a la dreta després de Prim, i un trosset que hi ha com una mica l'enxample, i un tros marcat amb bàquera, doncs això, les torres gerreries que abans ha comentat el Joan Maria,
i Matitan, zones industrials. Jo ara us ho diria en castellà, però no sé dir-ho. Això és un desgavell. Com ho se diria en castellà, un desgavell? Desmadre. Desmadre, no? Això és un desmadre, no tinc ni padre ni madre, no? Això era el poble de Santa Dos, però és que segueix sent-ho encara. A veure si hi ha un anterior, que me l'ha soltat. Si no, és igual. Aquest m'agrada molt. És el poble nou. Poble nou, mira, encara part cap a baix. Abans no heu vist el desgavell, però sota d'aquest desgavell hi ha alguna cosa, hi ha història. Història no vol dir que hi ha un centre històric, que és poc potent, no té força, ja ho veieu. Hi ha una zona d'eixample, un gris, que no s'acaba d'integrar amb aquest espai. Hi ha aquestes peces industrials més grans. Hi ha una estructura perpendicular al carrer Pere IV, que va creant passatges i coses estranyes, una dreta que no està edificada, uns camins anteriors, uns polígons... Això és el poble nou. El poble nou està mancat sempre d'un pla que la va crear tot. I no han solucionat encara. I ara, realment, com us explicaré una història? Una història que és real, jo vinc del món de la història. Hi havia un lloc, no és un compte, que hi havia unes naus industrials que estaven obsoletes, estaven a punt de torcar-se, hi havia petits tallers que subsistien, com els subsistien, i aquest lloc va ser descobert per uns artistes que van vindre a buscar uns jocs grans, que fossin barats, que tinguin una bona il·luminació, i els van ocupar. Després van arribar allò que en dirien professions liberals, dissenyadors, arquitectes, advocats, petites corporacions, i van expulsant els que havien abans. I per la tercera part van arribar grans empreses i botigues de luxe, que van acabar expulsant tot el que havia. Doncs si estic parlant del poble nou, és una pregunta. Tu dius el Gorro. No, estic parlant del Soho de Nova York. El que ha passat aquí, va passar fa 30 anys, el Soho. Vull dir que la història repeteix. Acaba repetint-se. I això es pot passar. Aquí no hem arribat a la tercera fase encara. Encara estaríem en aquesta segona intermig. Però podríem passar aviat a la tercera. I ja per on te tindràs més, vaig de temps? Sí, oi? He quedat tot mil. Quanto? Només m'agradaria acabar amb una reflexió. Us he llegit un tros i ara voldria llegir un altre trosset. Això el tros, que és la pàgina 31, que això ho havíem comptat. Hi ha algú de Granada entre vosaltres? Nadie? Nadie de Granada aquí? No hi ha nadie de Granada? D'acord. Bé, us llegiré un trosset també. Diu, si allí donde viven 2.000 pobres edificamos casas que estos no pueden continuar habitando, dicho se está que se les obliga a huir de aquel centro. Y si la operación se repite varias veces y se llega como si se le diera vueltas a la población en un tamiz, se termina con la separación de clases. Sembla molt modern, això, no? Això ho va dir abans del Gabinet, que era un escriptor de Granada, ho va dir en una obra que és Granada la Vella, i ho va dir en una obra que va escriure el 1896. O sigui que està bé que molta gent s'hi menti paraules noves, però anem a conceptes antics. Algú li recordava que el Raval havia passat, però jo més ho deixaria com a reflexió. A vegades la gent em pregunta, per què la història? Per què? Però tan avorrida, per què la història? La història no és res més que conèixer el nostre passat. I per què serveix? Per no cometre altres errors del passat. Jo us deixo amb aquesta reflexió. Moltes gràcies.